Bé, en primer lloc, agrair-te, Fernando, com s'ha dit en l'entrevista, entrevistem a Fernando Sanchis com a president de la banda de la Societat Unió Musical de la Canyada. Bé, Fernando, en primer lloc, com van ser el plantejar-te ser presentar-te a president de la banda de música? Bueno, jo crec que això va ser una carambola, ja que jo em vaig apuntar a l'escola de música d'adults perquè tenia inquietud en ensenyar un instrument i durant el primer any coincideix que la Junta antigua ja volia fer una renovació de Junta i tocava fer eleccions i tinc dos filles que són músics i entre elles i uns quants amics de la banda que volien un poc entrar es van plantejar la possibilitat d'entrar ja a la Junta i em va dir que si podia ser jo un poc el que encabeçara la presidència i la veritat és que no m'ho vaig pensar. No vaig pensar i vaig dir que sí i ja, entonces soc el president de la banda de música i això va ser la tessitura de per què soc el president de la banda. Sí, dit i fet. Sí, dit i fet. A mi les coses són... També tinc que dir que sempre he tingut clar que una persona quan s'inserta en una societat o s'inserta en qualsevol projecte té que saber on es clava. Entonces, jo vaig dir que sí, primera perquè estava ja estudiant música i més o menys estava ja un poc insertat dins d'eixa dinàmica musical i ja coneixia un poc, durant aquest primer any que vaig estar ensenyant-me música, ja a començar a tocar, a saber com funcionava la banda i entonces vaig dir que sí per això, que ja estava més o menys clavat. Lògicament, en qualsevol societat musical com la del nostre poble, el director és peça fonamental. Què ens pots dir? Ha hagut un canvi de directors? Sí, coincideix la nostra entrada en la societat que Rafa Garrigós, que ha sigut el director durant 7 anys d'esta banda i tinc que dir que gràcies a ell aquesta banda ha guanyat molts certàmens i el nivell musical de la banda ha pujat moltíssim. Deixa la banda, es comunica que deixa la banda en aquesta tessitura de nosaltres de canvi de director. Nosaltres estem en la fase de busca de director i entonces van tirar els currículums i tal i vam, des de setembre fins a gener, va vindre Carlos Ramón Pérez, que és natural de Crevillent. Ell va complir una etapa d'estos primers mesos que és un poc el canvi de passar de 7 anys d'un director a una nova tessitura. Ell va fer el concert de Santa Cecília i el de Nadal i després d'estos concerts van fer unes valoracions i tal i van decidir que no continuara i a partir de gener fins avui en dia el director que ha portat la banda ha sigut José Javier Vilasanz, que és natural de Can de Mirra i ell ha fet 2 intercanvis, va ser l'intercanvi de la banda d'Onil, vam pujar a Viar a fer un concert i antes de festes va fer el concert de festes que va ser de música festera on van convidar a 2 directors, Iñaki Lecumberri i Mario Roig, que són els 2 directors casualment de les bandes de Viar i de Beneixama. I això va ser un poc el punt d'inflexió d'aquest procés de canvis de directors. Com has comentat, la banda de música de la Canya ha guanyat certàmens, és una banda molt ampla, essencialment de gent jove i que fins i tot és un poc enveja d'alguns pobles, per dir-ho d'alguna manera, amistosament. Quina és la composició actual de la banda de la Canya? La composició actual n'hi ha 68 músics en plantilla, dels quals alguns tenen la carrera acabada del superior i alguns també d'ells donen classes en l'escola de música i n'hi ha molts que estan també en el conservatori, en el grau mitjà i acabant la carrera. I altres músics són músics que fan els estudis bàsics de la banda i estan tocant. Aquests 68 músics comporten que la banda tinga una mitja d'edat d'uns 30 anys, o sigui, gent major no n'hi ha. Una banda molt jove que té també aquests problemes perquè una banda jove molts estan estudiant fora del poble i entonces és complejo sobretot muntar els ensayos de la banda i enquadrar-la, però bueno, estem contents perquè n'hi ha una actitud de compromís i hi ha un compromís també de la banda de tirar avant en els projectes. Això és el més important. Ens trobem el marc de l'entrevista per a la Canya Digital, l'Escola de Música. Què ens pots dir del treball que se fa
Bueno, com sabeu, la Societat Unió Musical de la Canyà té una escola de música pròpia, professors titulats, i la missió d'aquesta escola és preparar els alumnes per a que tinguin els estudis musicals en garantia per quan puguen accedir a la banda no baixi de nivell. Entonces, claro, això segueix també uns anys d'estudi que són durs, perquè ho puc dir perquè jo estic estudiant i són durs, en unes exigències en notes, perquè creiem que val la pena potenciar l'escola de música i donar com toca per a que quan apleguen el seu final i passen a la banda tinguin ja un nivell de tocar. De fet, també fem els preparatoris pel conservatori perquè el músic es qüestiona la possibilitat d'estudiar la carrera musical, d'ací ja es prepara per accedir al conservatori a fer els graus primaris en unes condicions d'aprovar. De fet, este any van entrar tres músics de l'escola que han fet els preparatoris i han aprovat, amb la que això també és una satisfacció de veure que el nivell musical està ahí, no? I que la gent també es preocupa per formar-se com a músic. Sí, és important anar progressant, com en tot, no? Hem parlat de la banda jove, no? Que per exemple, si algú volguera formar part o el seu funcionament, que hauria... Sí, l'escola de música du adossada la banda juvenil. La banda juvenil, la funció que té és tot el que està estudiant, posar-ho en pràctica ja en uns inicis en una banda jove, del qual tinc que dir que el director és Sergio Hernández, que tinc que dir que entre ell i Fernando Campos són els que duen l'escola, es preocupen al 100% de que funcione i estan en tots els detalls. I la banda juvenil, la funció que té es podria dir que és la matèria prima d'on el músic comença ja a treballar-se a nivell de composicions i a nivell també de companyia. O sigui, ja se comença a tocar en conjunt, con lo que és una classe més. L'implica el jove músic li implica també a començar a treballar peces de més dificultat en companyia i a començar a estudiar altres coses. I això són, la banda jove, el músic està 2 o 3 anys, que són els últims anys de la fase, i són el preparatori per accedir a la banda de música. És importantíssim perquè quan este músic fa tot aquest procés de la banda jove i accedeix a la banda gran, automàticament ve ja no va en desconeixement, sinó que ja ve tot un preparatori d'estudi musical en companyia. Ja no li ve de sobte entrar a una banda més gran, perquè ja ve tocant 4 o 5 anys en una banda juvenil, que també té els seus concerts, té el seu concert d'estiu i el concert de Nadal, i les seves audicions particulars, perquè també ells puguen demostrar el que valen davant del públic de la Canyà. Efectivament, tinguin també el seu lloc. Bé, canviant de tema, hem finalitzat este passat curs musical que has pogut valorar. Quins són els nous projectes de cara al curs 2016-2017 de la societat? Bueno, pues els projectes que té la banda, o sigui, que té esta directiva sobretot, ha sigut consolidar el director. O sigui, m'està parlant en José i ell, en principi, si no té ninguna altra cosa que l'isca, va ser el director durant el pròxim any, amb el que això es dona una estabilitat a nivell de direcció i es possibilita ja projectar un any al 100%. Entonces, el projecte és, primer, fer el concert de Santa Cecília, on este any s'incorporen 4 nous educandos a la banda de jove, a la banda gran, i en aquest concert després ja començarem a preparar el concert de Nadal i la projecció que n'hi ha, o sigui, el projecte que tenim és fer un certamen. No sabem quin certamen, però serà un certamen adequat al nivell, a com està actualment anímicament la banda. O sigui, un certamen que ens acople al nivell de banda. I després tenim previst fer un intercanvi en una banda que no sigui de la Comunitat Valenciana, perquè els intercanvis, sobretot quan són bandes de fora, motiven a la gent, perquè vas a un lloc que desconeixes, presentes la teva música a gent que tampoc millor no la coneix i també és un al·licient per a la banda. I això serà, quizà, ja acaba l'estiu, antes de quan ja comença al final el procés d'este any. I en principi tenim un contacte amb la banda municipal de Tarragona que serà possiblement aquest intercanvi serà entonces. I això seran els projectes de l'any que ve. A part
de la consolidació de la junta directiva com a tal i de coses que n'hi ha en l'acadèmia i les coses naturals que fa una junta directiva. Sí, moltes voltes des de fora veiem que la banda assaja, la banda participa en certàmens o en festes d'altres pobles, però no sabem tot l'engranatge intern que té. Claro, l'engranatge és que és complex perquè no sols són el vindre a ensaiar, que ja la gent això són els divendres, en estiu està molt bé, però en hivern, quan estem a baix zero, vindre a les 10 de la nit o 10 i mitja de la nit a l'acadèmia, costa molt. La banda no para durant l'any. No para durant l'any i després té, a part de les actes oficials del poble, que són les provessons, en festes i les eixides, totes corresponents, ara, després de les festes de la Canyà, fins a setembre, la banda no actua com a banda ja d'ensaios ni tal, sinó actua com una banda que participa en totes les festes del voltant on s'ha contratat, que serà, ara està en Novelda, després serà Can de Mirra, Beneixama, Castalla, Ibi, o sigui que el músic pràcticament durant tot l'any no para, és músic 24 hores al dia durant les 365 hores del dia. I entonces això també fa molt perquè el músic, el no parar de tocar, també el seu nivell musical sempre el manté. La importància de la música en la festa dels pobles valencians és lògicament no s'entendria d'altra forma. Per a finalitzar l'entrevista, Fernando, si algun jove, alguna jove del poble diu jo vull entrar en la banda de música, vull entrar en la banda jove, què hauria de fer i què li diries per animar-lo o animar-la que ho fera? Hombre, jo diria que la música és una... no sé, o sigui, jo que estic ara estudiant música veig que és dona una altra perspectiva a la persona. O sigui, el que tinga ganes d'estudiar música, l'únic que té que fer és vindre, parlar amb nosaltres i si són menors, els pares, sobretot els pares, és apuntar-los a música. La música dona una altra visió de lo que és la societat perquè crea vínculos en altres persones i desenvolupa el cerebro des d'una altra perspectiva i fa que la persona crea vínculos d'amistat. El que passa és que té les seves connotacions, és com tot, té que ser disciplina, estudi i després, sobretot, projectes dur-los avant. Jo anime sobretot als jovens i sobretot també als adults, perquè els adults a voltes diuen m'esperaré a que em jubile per estudiar. Jo crec que és una idea equivocada. Jo crec que la vida és, quan un li apeteix una cosa té que fer-la si pot, i entonces també des d'ací llance perquè els adults que tinguin interès i tinguin ganes també, que parlen amb nosaltres, que també tenim l'escola d'adults, amb bons professors i que amb molta paciència i en il·lusió també poden ser músics qualsevol dia. Pues moltes gràcies i sobretot enhorabona per la faena que fa la Societat Unió Musical de la Canyada, per aquests certàmens que guanyeu, per aquesta tan amplíssima banda de gent jove. Esperem que amb el temps s'incorpora gent adulta i avant amb els vostres projectes i molta llarga vida aquests projectes i que porteu el nom de la Canyada allà on aneu. Moltes gràcies. Vale, a tu.